Bé, jo la primera cosa que vull fer és donar-les les gràcies i felicitar a l'autor i a l'editor per haver-me emprès esta obra i en realitat el més honest que podria fer és deixar-ho així i ja està, i donar pas a l'autor. Veureu, perquè jo soc un especialista en història contemporània, per tant no soc un medievalista i probablement els que esteu en la sala ho sabeu, però els medievalistes són de Mart i els contemporanistes són de Venus. I jo personalment soc un po de Plutó, em sembla, que ja no és ni planeta, ja una cosa... Per tant, exactament saber què pot dir un contemporaneista sobre l'obra profunda d'un medievalista com és Vicent Baidal i com m'ha mostrat en aquest llibre, no vaig a fer-ho. El que vaig a fer és simplement fer unes reflexions des del punt de vista d'una lectura que jo he pogut fer del llibre i una lectura feta des de, en el meu cas, la perspectiva del diàleg. I aquesta és, per a mi, la paraula clau que voldria posar damunt de la taula avui, diàleg. Diàleg no perquè jo vaig a proposar-li un diàleg a l'autor, que també en la mesura que pugui tindre algunes idees, sinó perquè és ell el que ens està proposant un diàleg als altres especialistes d'altres períodes, als seus propis col·legues de l'àrea de medieval, és a dir, una proposta d'incorporar elements nous per a enriquir el que és un debat que hem tingut fins ara. Vicent ho explica al llarg del llibre. Este és un llibre, evidentment, que està molt preocupat per la qüestió dels orígens, per allò que de vegades en els estudis de nacionalisme s'anomena la ficció fundacional, utilitzant una terminologia vagament freudiana. Això dels orígens és una malaltia del segle XIX i és una malaltia romàntica, però perquè sembla no ens anem a desfer ni hem tingut nosaltres, els valencians, la possibilitat de quedar-nos tranquils amb el tema dels orígens. Per això és una qüestió que torna i retorna. Vicent esmenta, no es deixa ningú, jo crec, tots els autors que han anat plantejant diverses reflexions. Es posen l'estela de reflexions que, i espero no deixar-me ningú si jo ara les recorde, han fet autors com van fer en el seu moment Ernest Martínez Ferrando, com va fer Antoni Ferrando, que està present, com va fer Rubió i Vela, com ha fet Joan Francesc Mira o com va fer en el seu moment el mateix Joan Fuster, és a dir, una reflexió en la que jo crec que és una estela de reflexions en la qual se situa l'obra de Vicent i que ell planteja justament a partir del que eren estudis o intuïcions o algunes aportacions parcials o concretes sobre aquesta qüestió dels orígens. No sé, probablement l'aportació que fa Vicent en aquest llibre serà per una temporadeta, pot ser definitiva. Evidentment, sempre estem oberts a l'aparició d'altres documents i d'altres marcs interpretatius que poden fer que les coses tornen a reordenar-se. Però jo crec que és una peça clau en este debat que ja té tota una sèrie d'anys. És interessant, jo sempre he pensat, i llegint el llibre de Vicent, no sé si confirmat, però jo sempre he pensat que un dels corrents subterranis en l'obra de Fuster era precisament el que ell sabia molt bé que l'existència d'una identitat valenciana era una cosa antiga i profunda i que cap esforç des del centre, mai cap esforç des del centre havia lograt, en el fons, destruir-la o desmuntar-la completament. I en aquest sentit, explorar com s'ha produït com naixia aquesta identitat sí que em sembla que és una aportació que, malgrat que crec que és una malaltia romàntica, hi ha coses molt pitjors en aquest món que el romanticisme, francament. Sí que voldria fer i entrar en el pla del diàleg que et plantejava, jo crec que... Ara vaig a demanar-te un altre llibre. Com este ja l'has fet i ja està acabat, ja te'n demano un altre. Perquè aquest és un llibre que fa una reflexió sobre la identitat entesa fonamentalment com el gentilici, com l'aparició del gentilici. Però la identitat o el concepte d'identitat és més coses. I necessitem saber més coses al voltant de què volia dir, més enllà del nom, què volia dir aquest gentilici de valencians. Tu parles repetidament de la qüestió de l'aparició d'una consciència col·lectiva. Però què era una consciència col·lectiva en el segle XIV? I en el XV? I en el XVI? Què era? Com s'articulava? Com funcionaven aquests mecanismes de construcció identitària? En aquest sentit, jo fa uns anys, en 2011, vaig publicar un text que es deia sobre la nació dels valencians i tal, que és un text que va tenir una rebuda tèbia, per no dir freda, i que l'autor no cita.
Este és un dels millors moments de la vida acadèmica, quan un li pot recriminar a un col·lega que no hagi citat el seu treball. En realitat m'importa un rave que m'hagi citat o no. El que era important és, jo volia en aquell text llançar una proposta de diàleg als medievalistes, als modernistes, perquè crec que evidentment este és un afer de medievalistes, modernistes i en tot cas contemporaneistes i ja està. Volia llançar una proposta de diàleg justament sobre el tema de, d'acord, fixem l'aparició d'una identitat, fixem unes continuïtats, però hi ha també unes discontinuïtats. Quins elements han primat en cada moment? Què significava, este és el llibre que et demane ara, què significava ser valencià en el segle XIV per a un home, per a una dona, per a un camperol, per a un jurat de la ciutat, per a algú que no era de la ciutat? Què significava, quin era el pes que jugava la llengua, la religió, que jugava l'estament? Com articulava tot això el que és una proposta identitària? Ho faig sense proposar-te res que no sàpies. Tu afirmes clarament en el llibre, cap a les conclusions del treball, que són, per cert, sorprenents. Jo crec que sorprendran a més d'un quan llegeixen el llibre, perquè a més el llibre s'hi llegeix molt bé, realment és un llibre argumentat d'una forma magnífica i els que no són medievalistes podem seguir-ho sense cap dificultat. Tu argumentes molt bé al final la importància d'entendre el sentit polisèmic que la referència de nació, del concepte de nació, podia tindre. Tu aportes clarament la importància que tenia la presència de les institucions i la lluita batent-se en aquestes institucions per a construir una identitat i una consciència col·lectiva, però tu mateixa acceptes també, naturalment, l'existència d'altres aspectes, per exemple, la definició etnocultural, que era més àmplia i que no està en contradicció, sinó que va trabant-se en diversos moments. Efectivament, el concepte de nació en el segle XIV, en el segle XV, no només és polisèmic, sinó que és profundament diferent al que tenim nosaltres ara. De fet, no té res a veure. Per tant, en aquest sentit, argumentar sobre l'aparició d'una identitat, l'aparició sobre la construcció d'una consciència col·lectiva, i si poguérem saber com va transformant-se, com va vivint-se i com arriba fins al present, podríem estar tal volta a l'alçada d'aquest debat que tu planteges sobre una continuïtat d'un gentilici, sobre la continuïtat, perquè és un fet d'una identitat, però que nosaltres tenim molt poc a veure amb el que era, o com s'haguera definit un valencià del segle XIV, una valenciana del segle XIV. Per a mi, el teu llibre és aquesta resposta al diàleg que jo demanava. Crec que ara tenim una ferramenta sòlida, contundent, que ens permet començar a entendre alguns d'estos aspectes que són decisius. Insistís que tenim un editor i per tant segurament el llibre ja tens editor per al pròxim llibre. Jo crec que seria que l'has de fer tu. A mi en aquest moment no se m'acudís ningú que puga fer-lo. Acabaré amb una brevíssima reflexió és una cita coneguda del poeta i de l'assagista Paul Valéry. Ell solia dir que la història era el producte més perillós que la química de l'intel·lecte, deia ell, havia creat. La història, deia ell, no val per a res, ho demostra tot, deia. Efectivament, jo tinc un cert sentiment de descrèdit respecte a la capacitat probatòria que té la història. La història, el coneixement dels historiadors, vull dir, fem el que podem amb les eines de què disposem, en les condicions en les que de tant en tant ens és possible treballar. Bé, la història no ens salvarà, però almenys si hem de tindre un coneixement de la història que siga el millor que podem tindre, el més rigorós que podem tindre. Almenys si la història no ha de servir per a res, que no servisca per a res, però diguem amb propietat, en tot cas. Per tant, la meva felicitació més sincera i jo poso el cronòmetre esperant el nou llibre. Gràcies.